quan el silenci crida, no deixa de ser silenci. El silenci en si no existeix, val? Però a vegades anomenem silenci amb un estat intern, val? Que normalment no escoltem. Mm-hmm. Val? I a vegades la gent li passen coses i no sap per què. I al llarg de, bueno, de les meves experiències que he anat viscut, a mesura que anava desenvolupant tot un projecte, que aquest llibre doncs, en forma part, te n'adones que hi ha alguna cosa que ens va cridant, sobretot perquè no fem el que hem de fer, no? I en aquesta novel·la el que he volgut plasmar és què passa quan no fem el nostre interior, aquest silenci, algo que és, no sé com explicar-ho, perquè seria molt gran, no? La nostra ànima, al cap i a la fi, ens vol anar pel camí doncs, que li toca, i nosaltres, amb el nostre ego, amb els nostres pensaments, allò que ens han inculcat, doncs creiem que hem de fer una altra cosa, no? I després veiem que ens passem la vida lluitant, contracorrent, que les coses, oi, doncs això no em va, això no sé què passa, això no sé què, i resulta doncs, que el dia que podem escoltar aquest silenci, llavors diguéssim que entenem què hem de fer. I després les coses són més fàcils, les coses passen d'una altra manera. I aquest llibre doncs, és una novel·la, al cap i a la fi. Molta gent m'ha preguntat si era de... com es diu això? D'ajuda, d'autoajuda, no? D'ajuda personal i tal. Ajuda de superació. Sí, dic, no té aquesta pretensió, però sí que és veritat que molta gent me diu que l'ajuda en certes coses, que li va molt bé, i per tant, doncs, dic, estupendo i endavant. Vostè m'estava parlant del que hem de fer. I què és el que hem de fer? Això és molt personal. Ah, val. A vegades, mira, saber el que un ha de fer és bastant complicat. No és fàcil perquè no ho posa enlloc, no tenim un títol, no arribem aquí amb un manual. Sempre és no un manual que puguem veure directament, sinó que és algú que tenim molt amagat dins nostre. I que crec, val, jo crec fermament, que en aquesta vida el que hem de fer és esbrinar això que portem dins. Ho trobarem, la veritat, la trobarem, per exemple. O... la veritat? Sí, i l'esbrinar. Hi ha moltes veritats, i penso que cadascú té la seva veritat. Val? Com podem apartar l'ego, com podem apartar el que deia abans, tots aquests pensaments, creences que ens han inculcat, i realment trobem el que el cor ens vol explicar, aquella és la nostra veritat. I si podem viure coherentment amb això, viurem molt més feliços. I aquesta és la veritat, viure feliçment. Bé, la veritat és que no ho he dit, li vull agrair evidentment el fet de que jo tingui el seu llibre a les mans, que espero que el podeu, els que esteu escoltant, els que esteu mirant, que el podeu trobar a les llibreries, inclús per internet, es pot descarregar. Parada, sí, a la meva web de Sonido Alquímico ja es pot trobar. Ja. A llibreries n'hi ha alguna, a Figueres, a Roses, a Girona o Barcelona, però ja. Poquet perquè és un tema, és una autoedició, m'ho he fet tot jo. Ja. I m'ho manego tot jo, per tant, de fet queden 20 còpies, no en queda gaire més. La segona edició, queden 20 còpies, no sé si en faré més. Escolti'm, com és que ha tardat 18 anys en fer el llibre? Perquè ha sigut tot un procés. Jo al principi, doncs, l'any 98 tenia, bueno, unes idees, unes inquietuds que vaig començar a plasmar, però en la mesura que jo anava creixent, que anava evolucionant, doncs, diguem que el llibre anava evolucionant amb mi. I de veritat no ha sigut fins que m'he llançat plenament a desenvolupar el meu projecte personal, diguem que hi he vist ja al final. Això doncs, mira, ha sigut 18 anys. O sigui, el llibre el porta, diguéssim, a escriure, o el llibre l'escriu arrel potser de la primera arribada al Tíbet, la segona o la tercera. Ui, no, molt abans. Molt abans. Molt abans, sí. Llavors, quan vaig començar no tenia ni idea ni que aniria a l'Índia ni aniria enlloc. Senzillament vaig començar amb una idea i s'ha anat desenvolupant, canviant, i borres, canvies, tornes a començar... Yeah. I és tot un procés, per mi un procés vital. Per mi jo estic en molts de llocs d'aquest llibre. Jo he plasmat moltes coses meves aquí dins, amb un personatge, amb l'altre, una mica d'aquest amb un, una mica d'aquest amb l'altre... És... De fet, vostè, aquest senyor Arthur Leblanc, jo he cregut que era vostè. Molta gent m'ho diu, no? Perquè segurament al principi, doncs, segurament és com jo em sentia, no? Potser molt al principi, molt perdut, allò que vols saber coses i no saps on buscar. I quan es va trobar, perdoni?
M'he anat trobant. Jo penso sí. que encara fins i tot me'n queda molt per aprendre i per trobar-me, val? Sí que he trobat un camí que m'ajuda doncs, a desenvolupar-me i em sento molt bé. Sí que, evidentment, a veure, hi ha moltes coses exagerades, perquè és un llibre, jo penso que un llibre ens ha de, també ens ha d'entretenir, ens ha d'ensenyar, ens ha de mostrar, i has de fer servir doncs, algunes coses que literàriament te cridin l'atenció. Yeah. M'agrada molt barrejar ficció amb que són coses per mi de veritat, a mi aquí hi ha coses que són totalment reals, i a més d'un li semblaran ciència-ficció, això també ho he dit. Bé, de fet, vostè ha tingut la gentilesa de fer-ho amb novel·la, podria haver fet un assaig filosòfic i tal, no? Exactament, però mira, a mi les històries m'agraden molt.